Ei, què passa, escaquistes? Què tal, com esteu? Mira, estem aquí un dia més per comentar una partida de l'Atac Porc enviada per als espectadors del canal. En aquest cas ens la passa el Muntaire, un fidel seguidor del canal, que a més, és qui m'ha preparat aquest codi QR que veieu aquí a la... Bueno, no, ara no sé quina... Bueno, veieu aquí a una de les cantonades, que és un codi QR per quan estiguem en directe, si l'escanegeu, us porta directament a la pantalla en la que em podeu enviar qualsevol repte per jugar una partida. D'acord? Aleshores, moltes gràcies, Joan, per aquest detall i moltes gràcies per estar sempre per allà, al canal, comentant i tal. Bé, em va passar aquesta partida, que és curteta, d'acord? Curteta, però és bonica perquè la forma de mat és diferent, és poc habitual. Ara la veurem. Comencem, com sempre, cavall F3, tal, C4 i capturen a C4. Això ho vam veure la setmana passada, que bueno, a vegades passa, no? Abans de que puguis fer B3 et capturen a C4, simplement captures amb l'alfil. La setmana passada el vaig retirar a E2, aquesta veurem com el posa a D3 i com té tendència a això el Joan, perquè era tan curta aquesta partida que li he seleccionat un parell més, també, que comentarem després. Però captura aquí, segueix desenvolupant, peons centrals, peces menors i roc curt, és el que està passant, vale? Efectivament, li has de fer lloc a l'alfil, cap problema per això, tal, li fa el lloc a l'alfil. I ara posa l'alfil aquí, la veritat és que no és necessari, d'acord? Pots anar directament, però és que ja estàs començant a posar la pressió, vale? Llavors la nota, sent aquesta pressió, bueno, encara no, vale? Fa aquest per treure l'alfil, a veure què passa. Total, que ja et llences amb el peó, treure l'alfil efectivament per donar-li sentit i continuïtat en aquesta jugada, però tu ja vas amb el cavall, ara ja tens tres peces apuntant H7, 1, 2 i 3, apuntant H7, per tant, es pensa que amb G6 ho atura, però amb G6 ja s'apropa a aquest mat tan espectacular, tan poc comú, tan poc freqüent, que és avances el peó i si captura amb cavall, captures amb la torre defensant el cavall, O sigui, t'acabes de menjar un cavall gratis i ara les blanques, les negres, que és una partida d'un minut, no tens tan poc temps per pensar, van el que han de fer, que és capturar aquí i es deixen aquest escac i mat amb l'alfil, L'alfil, ja que aquest està tallant tota aquesta diagonal, és un mat molt bonic, molt bonic. Una partida de 13 jugades, que no és l'única que veurem avui. Ella em va enviar aquesta, les altres dues se les he buscat i també, com que són curtetes, les anem a veure, d'acord? En aquesta partida, cavall F3, tal, les 3 primeres jugades, com sempre, vegem com aquesta s'ha de fer per evitar el salt de cavall important. Poses la dama aquí, segueixes desenvolupant amb les idees clàssiques, no? Veus? Té tendència a fer alfil D3, en comptes d'alfil B2 ara de primera, es posa l'alfil aquí, que com que encara no s'han enrocat, posar l'alfil aquí potser fas que se li treguin les ganes d'enrocar-se. Per tant, jo m'esperaria, però clar, queda mal dir-ho després del mat que acabem de veure, no? Que era precisament alfil per H7 i un mat molt bonic, no? Queda malament dir que jo m'esperaria posar l'alfil aquí, o fins i tot no el posaria, quan acabem de veure un mat tan bonic. Bueno, és igual. Continua el desenvolupament normal, posen la dama per allà, i ara ja passes a l'atac, no? Com abans, les 3 mateixes peces d'abans tocant H7. Ara, en comptes de fer G6, fan H6, d'acord? Tu defenses el cavall perquè si capturen, tu recaptures i obres la columna, d'acord? I de fet és el... Bueno, no és el que passarà, aquí les negres s'equivoquen molt perquè li fan aquest escac, capturen i es deixen el mat, vale? Un altre mat en 13, l'anterior, aquesta també era en 13 jugades, aquest també és en 13 jugades i l'última partida que veiem avui és mat en 14, també a H7, també a H7, però aquest cas no amb l'alfil, No, sí, un alfil, un dama i ara aquest crec que serà també dama. Anem a veure, cavall F3, les 3 primeres jugades com sempre, C6 també, quan et posen el cavall aquí has d'evitar aquest salt per poder posar la dama aquí tranquil·lament, que és el que fa. Alfil D3 una altra vegada, la tendència, ja veiem que si volem jugar contra Muntaire, contra en Joan, ens hem de preparar contra alfil D3, no? Està claríssim que és una jugada que li agrada fer. Li deixa passar el fil i una altra vegada les 3 peces apuntant a H7, d'acord? Ara torna a tocar el cavall, torna a defensar-lo, ara sí que captura, recaptures tocant el cavall i la veritat és que anés tindria el mateix problema. Dóna casualitat que el posa aquí, que ja se'l menja directe, però anés on anés tindria el mateix problema que se'l capturen. Bueno, si el posen aquí el capturen, si el posen aquí, el mat que segueix és el mateix. Escac, t'has d'apartar aquí única, escac amb la torre, única
és que pots posar l'alfil aquí i allargar una jugada més, d'acord? Capturaries amb la torre i estaríem en la mateixa posició. Captures aquí i mat amb la dama. 3 mats, un en 13 jugades, l'altre en 13 i l'altre en 14. Els 3 sobre H7, els 3 amb dama, alfil i cavall. Ja veieu la persistència de les idees, no? Bones partides. I a Muntaire Mira, anem 25-5. Anem 25-5, però sé que moltes se les he estafat i la veritat és que no està federat i això és fictici. Aquests 1.600 són menys del que juga, la veritat, perquè aquests 25-5 són totalment moltes estafetes. O sigui, per no estar federat té un molt bon nivell, així que si podeu jugar amb ell passareu bones partides. Ens quedem en aquesta posició de mat, vale? El mat amb alfil per H7, escac amb l'alfil. Seria més bonic si no estigués la dama, no? Simplement l'alfil defensat amb el cavall i aquest alfil cobrint les dues escapatòries, no? Espero que us hagi agradat i ja sabeu que si teniu atacs porc, que me'ls envieu, sobretot perquè ja només em queda un, un allà, o sigui, per la setmana que ve, ja només tinc un, aquest crec que és el desè, o 11è, no ho sé, el desè o 11è vídeo d'atac porc enviat per amics i espectadors del canal, i la setmana que ve serà l'11è o el 12è, ja no tinc més, així que si el jugueu, envieu-me'ls i així seguiríem la sèrie, d'acord? Doncs vinga, fins la propera.